Hola, sóc la Maria Guixà, de tercer curs d'Educació Primària Bilingüe de la Universitat de Lleida. He estat fent les pràctiques a un centre educatiu de Barcelona. Barcelona, en un primer moment, és una ciutat molt coneguda per mi, però fent una deriva em vaig adonar que potser aquesta ciutat amagava molts més secrets que encara jo no havia arribat a descobrir mai. Passejant per el Passeig de Gràcia m'adono que hi ha un element molt poc comú en una ciutat del segle XXI, uns bancs fenals fets per Pere Falqués i Urpí. Però només n'hi ha un, què me'n dieu de les rajoles en forma de flor i aquests edificis? A partir d'aquí em començo a fer preguntes. Com és que mai m'havia adonat d'aquest element tan peculiar? N'hi ha més al llarg d'aquest passeig? Vaig anar descobrint que sí, que el Passeig de Gràcia és un museu modernista en ple centre de Barcelona. Però per què el Passeig de Gràcia i no un altre indret de Barcelona? Coneix la gent aquesta riquesa? El modernisme és un moviment cultural que neix a Europa entre finals del segle XIX i principis del segle XX. Sorgeix com a oposició al realisme i naturalisme. Per tant, està basat en la búsqueda de noves formes i expressions. Es manifesta en l'art i en el pensament, però és en l'arquitectura i arts decoratives on es mostra amb més esplendor. Parlem d'un estil urbà i burgès. A l'època romana, l'actual Passeig de Gràcia era un camí que unia Barcino amb la Via Augusta. Posteriorment, va esdevenir el camí que portava de Barcelona a la Vila de Gràcia. En enderrocar-se les muralles i començar la urbanització, va esdevenir una via privilegiada per ser l'escollida per l'alta burgesia de la ciutat per veure i ser vistos i reunir les edificacions més importants a l'època. En l'anomenada Mansana de la Discòrdia és on es troben les cases més importants, la Casa Batlló, la Casa Ametller i la Casa Milà, entre altres. S'han fet unes enquestes a 20 ciutadans de Barcelona i a 20 turistes per fer un estudi de qui coneix més la riquesa del Passeig de Gràcia. Els resultats han sigut que dels 20 turistes enquestats, al preguntar-los-hi què coneixen del Passeig de Gràcia, el 90% han nombrat els edificis modernistes i només el 10% no els ha nombrat. Per altra banda, al fer la mateixa pregunta a ciutadans de Barcelona, només el 55% ha nombrat els edificis modernistes i el 45% restant no. A més, un 90% dels turistes han visitat algun dels tres edificis en què el treball s'ha centrat: la Casa Batlló, la Casa Milà o la Casa Ametller. En canvi, només un 20% dels ciutadans de Barcelona enquestats han visitat algun dels edificis modernistes anomenats. Dels tres edificis citats anteriorment, el més visitat per als enquestats ha sigut la Casa Batlló. L'edifici modernista la Casa Batlló rep unes 6.000 visites a l'any. Es tracta d'un edifici construït pel famós arquitecte Antoni Gaudí sota les ordres del senyor Josep Batlló, que li va concedir total llibertat creativa. L'arquitecte va transformar la façana antiga en una façana original i plena d'imaginació, amb un llenç d'inspiració marina, un món oníric que evoca la natura i la fantasia. Tal com es pot veure, destaca l'efecte d'una superfície ondulada on predomina la pedra. A la façana s'observen columnes de pedra de formes òssies, decorades amb elements florals típicament modernistes. Les baranes de les balconades fetes amb ferro colat. Destaca també l'espectacular teulada que corona l'edifici formada per grans escates que simulen el llom d'un animal. A més, l'altre element principal és una torre de la qual sobresurt una creu de quatre braços.
Va col·laborar amb els millors artesans del moment, vestint d'aquesta manera l'interior de l'edifici amb ferro forjat, fusta, vidrieres, taulers de ceràmica, ornaments de pedra, utilitzant sempre formes orgàniques i ondulades fent al·lusió a la força del mar. La Casa Ametller és un altre edifici modernista que es troba al Passeig de Gràcia. El 1898, l'industrial xocolater Antoni Ametller i Costa va encarregar unes obres a Puig i Cadafalch. Aquest arquitecte va remodelar un edifici vell en un de ben diferent, amb aparença de palau gòtic urbà, amb un ascensor elèctric i una plataforma giratòria per a l'automòbil. La façana és plana de simetria equilibrada, creada a partir d'elements del romànic i barroc. Es tracta d'una façana cromàtica i amb una profusa decoració escultòrica que configura un ric discurs iconogràfic. Aquesta iconogràfica La Casa Milà, coneguda com la Pedrera per la seva similitud amb una pedra, va ser un encàrrec de la família Milà a l'arquitecte Antoni Gaudí l'any 1906. La idea era la de construir un edifici com a residència familiar i pisos de lloguer. L'estructura de la casa és feta de pilars i permet disposar d'una planta lliure amb grans obertures a la façana. Aquest edifici va suposar una ruptura amb el llenguatge arquitectònic del moment i amb el de l'autor, ja que presenta moltes innovacions tant en funcionalitat, tècnica de construcció i ornaments. Per exemple, la façana és autònoma, és a dir, no és utilitzada com a mur de càrrega, sinó que és una estructura interior feta de ferro, pedra natural i maons la que sustenta l'edifici. La façana té una forma ondulada, feta amb pedra calcària. Els miradors i balcons creen un espai dinàmic d'entrades i sortides que provoquen un joc de clars obscurs molt decoratius. S'observen, a més, materials com el ferro forjat modelat en forma de motius vegetals en els balcons i la ceràmica de la terrassa. Al terrat, unes capritxoses formes escultòriques que recorden els paisatges de Capadòcia, acullen els dipòsits d'aigua i les capses d'escales i dels ascensors. D'un punt de vista mostra que els turistes s'adonen de la riquesa modernista, ja que tenen una visió molt més ampla i curiosa a l'hora de conèixer la ciutat. En canvi, els ciutadans de la mateixa ciutat, de Barcelona, només centren la seva perspectiva en el comerç i deixen de banda la riquesa modernista. Com ens pot passar per alt un tresor com aquest?